Na Carmen fa 6 mesos que va arribar a un dels programes d'inserció de deixalles després de passar per un centre de primera acollida. Yo he trabajado toda mi vida. Pasa que me quedé en calle y entré en un centro de acogida. El suport social rebut li ha permès aconseguir una feina en contracte. Me ha cambiado la vida. En poquito tiempo ya empiezo mi vida nueva y voy para adelante totalmente. El seu itinerari ha estat curt. Fins a 162 persones s'aconseguiren l'any passat un contracte d'inserció. El 53% d'elles eren majors de 45 anys, sense estudis, la majoria, i sense percebre cap tipus de prestació. El perfil, diuen, ha canviat molt. Els usuaris arriben a moltes problemàtiques psicosocials. Són persones amb un deteriorament tant físic com cognitiu molt gran i, a més, persones també que ha sortit aquí amb una franja d'edat molt important. Hi ha gent que està, si no està en edat de jubilar-se, sí que està o sobrepassa. La inserció a l'empresa ordinària, diuen, és el gran repte i el principal escull les dificultats per accedir a l'habitatge. I és que el 7% dels usuaris viuen al carrer. Continuen visquent en el cotxe. No han trobat lloc per viure i això també dificulta tota la seva implicació laboral. Tenen problemàtiques sense descans, sense menjar, sense higiene. Deixalles disposa de 3 empreses d'inserció especialitzades que combinen l'impacte social, el retorn econòmic i el benefici ambiental.